Doncs el text de Tocar Mare és un text que va participar al torneig de dramatúrgia de Girona, de temporada alta, i de fet va ser un dels textos que vaig llegir en aquell moment i clar, de bon principi em va atrapar, no? I vaig pensar, és que no només és un bon text que té possibilitats de guanyar, que efectivament després va guanyar, sinó que a més és un text que té la possibilitat de convertir-se en una obra llarga, i etc. Llavors vam parlar amb la Marta, li vam proposar, escolta, et veus en cor, que la voldríem produir, i llavors ella la va ampliar, de fet, el text ampliat va començar a voltar pel món i s'ha estrenat abans d'estrenar-se aquí a Catalunya, i aquí, mira, hem hagut de trobar la circumstància adequada, el moment adequat i l'equip adequat per poder tirar endavant aquest text, que a mi em sembla que és un dels textos que tindran més vida exterior de la dramaturgia catalana els últims anys, que ja en té, que en tindrà molta més, i que és una història molt petita, però que va directe al cor, que va directe a l'estómac, que és molt emocionant i que toca a tothom. I per això em sembla que és un text extraordinari en aquest sentit, un text tan aparentment senzill, però que per sota hi ha moltes capes de profunditat, i que és molt feliç de poder posar en escena, a més amb l'equip de la Lluïsa i la Georgina, i de fer aflorar totes aquestes emocions que hi ha per sota d'aquesta història de la Marta Barceló. M'estimàvem molt. T'estimàvem infinitament, Empar. Hauria estat bé, no? Amb la Lluïsa és la tercera vegada que fem de mare i filla, sempre amb el Jordi, de fet, i la veritat és que és molt fàcil treballar amb ella, és molt bonic, ens coneixem molt. Tenim una relació semblant a mare i filla, potser més aviat tieta-neboda, som molt amigues, però ens piquem molt i penso que això també va... Com tenim molta confiança i també tenim ja tenim una relació que anava molt bé per fer aquesta obra, pels personatges d'aquesta obra. I aquesta obra era fàcil per això, i també hi ha una cosa que em toca a mi ara mateix per edat també, que és ja no només la relació mare-filla, sinó el fet d'enfrontar-me com a... tinc 33 anys, en faré 34, doncs el fet de ser mare, decidir ser mare, què vol dir ser mare... I aquest text també toca això, llavors a mi realment em toca pels dos costats, no? O sigui, com a filla que soc i com a mare que potser algun dia vull ser. Una galeta? Un tovalló? Mama, tovallons sí que en tinc. Agafa'n, i així no en gastes dels teus. Jo crec que pot arribar a molta gent precisament perquè és una obra que d'alguna manera intenta posar paraules, fets, situacions al que és el misteri sempre de l'afecte, de l'amor, de l'estima. És un misteri que voldríem acotar, que voldríem poder mesurar, poder saber qui dona més o qui dona menys en una relació, i en aquest cas una relació de mare i filla, però que fàcilment veiem que els espectadors poden transportar-les a relacions de parella, a relacions paternofilials, maternofilials, però també això, a relacions que també poden ser matrimonials, de parella, d'amistat, i que d'alguna manera tots en algun moment ens agradaria tenir la possibilitat de poder pactar o poder fer una mena de contracte de quines coses ens van bé o no ens van bé en una relació, però a la vegada això sempre sembla que està destinat a un possible fracàs, que és el que va apareixent en l'obra, i les crisis que apareixen en l'obra, en l'intent aquest de fer-ho tot perfecte i a la vegada veure que la perfecció és molt difícil d'assolir. I també és bonic perquè pot tocar a diferents tipus de família, perquè què vol dir? Què vol dir ser família? Què vol dir... Sí, què vol dir ser mare, ser filla, ser germana, ser cosina, és igual, què vol dir, no? La família, què vol dir? Una parella, també, què significa? I en aquest cas és una família típica on és important l'afecte que neix i des d'on neix, no? I també pot tocar això, a gent que tingui diferents formes a la família. He begut massa. Jo també. Bé, gràcies pel sopar, filla.
M'ha agradat molt aquest pollastre que has fet, el tiki-taka, aquest, Ara no sé com es diu que es deia. Teriyaki! D'entrada, com que és una història que, de fet, M'has de passar la fa alguns salts temporals, que això sí que ho podem explicar, i que se'n va a diversos espais, tenim d'entrada la proposta havia de ser, creia que havia de ser molt senzilla i que fos el públic precisament que hi edifiqués cada un dels espais en què s'estaven produint i que després intentés descobrir quina era la línia cronològica del que s'estava succeint. Per això l'espai gairebé és molt senzill, hi ha unes cortines que ens donaven un punt, un efecte tant sonor com visual, unes cortines metàl·liques que envolten tot això, que tenen aquest punt de cortina de tota la vida, però a la vegada té un aspecte de la modernitat que també vol aportar la filla, i en aquest espai molt senzill es van reproduint els diferents llocs, situacions on es produeix. I també tenia molt clar des de bon principi que necessitava una banda sonora original. En aquest cas vaig posar-me en contacte amb l'Anna Roig, que ja havia escrit una peça per Vilafranca. També em semblava que tot era com recuperar tota una sèrie d'equips que emocionalment jo crec que connecten molt. Tenia la sensació que aquesta obra tenia moltes proximitats amb el que emocionalment passava en alguns moments de Vilafranca, i per això vaig parlar amb ella. Ella feia un temps que no estava composant, i em va dir, justament m'estàs contactant al moment en què m'ho estic plantejant, no? Li vaig enviar el text i al cap de 2 dies, ràpidament, em va enviar un àudio amb una peça tocada, gravada amb el mòbil, al piano. Diu, mira, aquesta cançó l'estava mig composant i crec que va perfecta per l'obra, que es diu Una abraçada de mare. I vaig dir, sí, és perfecte, és perfecte. De la peça de l'Anna Roig se'n va desgranant, es va desmuntant durant tota l'obra fins que eclosiona al final. S'ha fet un treball magnífic, l'Òscar Villar, també de so, per fer que tots aquests fils, aquesta composició, que és una gravació amb un equip, amb la banda de l'Anna Roig molt potent, doncs es va desgranant durant la funció i va creant aquest leitmotiv emocional que després ens fa explosionar al final amb aquesta abraçada. Què celebrem? 2 coses. Una, que l'agència hem aconseguit la tonyina Atlantis! L'has aconseguit! Ai, l'enhorabona! És que tinc una filla, vals un món! Doncs jo aquí a Beckett sempre em sento molt bé com a casa. Penso que té un equip molt xulo i a més el fet que hi hagi l'obrador, que hi hagi el bar, que també ajuda, que això fa molta família i molta casa, i tota la gent que treballa aquí és meravellosa. I he tingut la sort d'això, de començar a fer consell familiar aquí, després vaig fer totes les flores ja a l'edifici nou i ara faré aquesta i espero fer-ne moltes més aquí. I sempre m'he trobat molt bé, tant aquí com algun curs de l'obrador que he fet i alguna lectura i així, sempre és una meravella, la veritat. I és un punt de trobada, sempre trobes gent aquí. És molt agraït poder treballar en un espai que té unes instal·lacions, un equip de teatre públic, en el fons, que normalment quan treballes en un teatre privat tens uns ritmes, unes necessitats, doncs aquí hi ha l'avantatge de la Sala Beckett de poder-ho treballar algunes coses amb mica més de cura i res, amb ganes de tornar-hi, si pot ser més aviat que l'última vegada. Una abraçada de mare que diu que tot està bé, que diu que ho estàs fent bé, tot i les ensopegades